Tu imaginaves fa un any ser aquí? No, absolut, no en absolut. Ara ho comentaré, però abans de res, vull dir, també he de dir que tots nosaltres, tot l'equip, ha quedat encantat per la resposta a la crida i això és el que en primer lloc us vull agrair. Quiero agradeceroslo a todos, los que venís de Barcelona, los que venís de fuera de Barcelona, los que habéis venido de Madrid, que sois bastantes también. Quiero agradeceros a todos muchísimo que hoy nos acompañéis en este acto, donde hemos puesto muchísima ilusión, donde realmente, pues, para mí constituye, cuando dice que si me lo esperaba encontrarme aquí, no me lo esperaba y mucho menos actuar pocas semanas después en el escenario del Liceo. O sea, realmente es una sorpresa grande. I aleshores anirem també una mica més enllà a la resposta i et diré que jo he estat el darrer any de president del Consell de Mecenatge, vaig substituir amb en Josep Vilarasau al fòrum del Consell de Mecenatge, que hi va estar tants anys i tant va fer per la reapertura del teatre i amb la Caixa, i quan es va produir doncs, que el Quim, per raons de salut, ho va donar pas, doncs em vaig passar a la presidència de la Fundació d'una manera una mica inesperada per mi. Evidentment vull deixar clar que així com el Quim explicava que ell és melòman, ell canta pel carrer, no és el meu cas, jo no canto pel carrer, això ho vaig deixar ben clar al principi, però també és veritat que a mi no em van triar per melòman, sinó que van pensar que d'alguna manera la meva experiència en l'àmbit de la gestió empresarial o en l'àmbit relacional amb les administracions podia ser útil a l'equip del Liceu i aquí estic encantat i molt il·lusionat per realment ser útil. Et fem debutar en aquest escenari, però avui no et farem cantar. No, espero. El compromís de les diferents administracions públiques té contrapartida? Sí, les administracions públiques, i això no en parlem massa perquè no és un tema molt agradable de parlar, aquí parlem més aviat de música, d'espectacle, d'emocions, d'il·lusions, com s'ha vist amb la presentació que heu fet, però les administracions públiques són una part important del manteniment del Liceu, aporten un 45% del nostre pressupost. L'altre 55%, però, ja està sent generat amb les activitats del propi Liceu. I aquí juguen abonats, entrades, els socis de la societat del Liceu, es juga naturalment els mecenes, benefactors, patrocinadors, i juga també doncs, altres diversos ingressos que són doncs, de lloguer de locals, audiovisual, etc. Per tant, és important l'aportació de les administracions, però el Liceu té el convenciment, i jo penso que el vull compartir amb tots vosaltres, de que el Liceu també aporta molt a la societat a la que aquestes administracions serveixen. El Liceu, amb un estudi recent, bueno, l'any 2013 va fer la Cambra de Comerç, va posar en evidència que el Liceu mantenia uns 1.000 llocs de treball. Un 50% dels seus ingressos els retorna en forma d'impostos i, segons aquest estudi, genera a la ciutat de Barcelona 128 milions de producte interior brut. O sigui que realment només amb la part econòmic-financera ja és significatiu, però a banda d'això, el Liceu, com s'ha vist amb les explicacions que han fet els companys, el Liceu desenvolupa una activitat social, de difusió cultural, però també social, per fer arribar la música, la cultura, aquesta forma de cultura a tots els estaments de la societat. I a banda d'això, doncs, jo penso que és un element, un dels equipaments que contribueix d'una manera significativa al prestigi d'aquesta ciutat al món. Jo penso que aquesta és una ciutat que en la que jo vaig néixer i la que sempre hi he viscut i que tinc la sensació que és una de les ciutats millors del món, reconegudes com a millors del món, per viure-hi i per visitar. Jo penso que el Liceu contribueix amb aquesta qualitat de ciutat. Pot anar més lluny encara el retorn de la inversió de les empreses patrocinadores? Sí, sí. Bé, més lluny d'una manera identificable, evidentment estem tractant d'arribar-hi. Tots els que d'alguna manera s'han vinculat al Liceu, moltes de les persones que estan aquí, saben perfectament de quina manera obtenen un retorn amb la vivència d'estar al Liceu i d'estar-hi, estan també vinculats i des de fora i des de dins.
però evidentment en el cas de les empreses el mecenatge modern requereix que qualsevol inversió en patrocini requereix que es pugui visualitzar i quantificar un retorn. O sigui, efectivament, jo penso que és una exigència per qui aporta i és una exigència pel qui rep. Per què patrocinar el Liceu surt a compte? És rendible? Doncs perquè bueno, és rendible des de diversos punts de vista. En primer lloc, hi ha elements del factor de mecenatge que tenen uns tractaments fiscals privilegiats i això ho coneixem. Ara podem parlar una mica més amb el cas del decret de reconeixement dels esdeveniments d'especial interès pels nostres 20 anys, que obre una porta addicional, però a banda dels beneficis fiscals, jo crec que la clau és precisament, i així ho he experimentat, de fet, com a patrocinador bastants anys, és vincular-se amb el prestigi i els valors del Liceu. Jo crec que les empreses que s'hi vinculen i que d'alguna manera també ja ens hem d'esforçar perquè tinguin, com deia abans, aquest retorn, les empreses que s'hi vinculen visualitzen aquest retorn. Hi ha una cosa concreta, molts dels que esteu aquí ho haureu experimentat, acompanyar visitants que tinguin vincle amb les nostres companyies, vinguin d'aquí o de fora internacional també, portar-los al Liceu un dia a un espectacle, veus quina és la reacció de satisfacció. Això a la pràctica es pot quantificar, això a la pràctica té retorn. Aprofundim, si et sembla, una mica amb les qüestions fiscals. Fins on arriben aquests beneficis especials amb motiu d'aquest 20è aniversari de la reobertura del Liceu? Sí, de la mateixa manera que altres institucions culturals, aquest reconeixement, diríem, d'esdeveniment d'especial interès a la celebració, aquest trienni dels 20 anys de la reapertura del Liceu, té per les empreses, treballant-ho bé, fent-ho de la manera que el decret determina, pot tenir fins a un 90% de bonificació fiscal de les aportacions, dit un 90%. Hi ha altres fórmules on s'arriba al 45%, però el 90% es pot obtenir treballant bé el tema. I també, des del punt de vista de les persones físiques, té una desgravació de l'IRPF que pot arribar al 45%. O sigui, és un tema que cal treballar, tenim 3 anys per intentar aprofitar-ho, uns i altres, i crec que val la pena que ens hi posem. Els tants percents els he donat. Aleshores, la qüestió que dic és, treballem-ho bé, tant un patrocini de benefici fiscal especial com aquest, com el benefici ordinari, cal treballar-ho bé. Jo no estic content si hi ha algú que fa aportacions i d'alguna manera no visualitza el retorn. No es pot interpretar com a beneficència. Avui el mecenatge modern no pot tindre aquestes característiques. I els beneficis fiscals que en aquest moment tenim l'oportunitat de gaudir, jo penso que els hem d'aprofitar pel bé del Liceu, però també pel bé dels patrocinadors habituals. Parlem un moment del futur. Com s'aconsegueix continuar sent un referent entre els teatres lírics del sud d'Europa? Doncs continuar, perquè ja ho som, no? Un bon referent, i penso que tenim l'obligació de fer-ho créixer, això. Com fent-ho? Excel·lent d'una manera coherent. O sigui, hem d'intentar mantenir una línia de coherència. El Liceu té dissenyat un pla de treball amb 3 eixos, el simplifico molt, amb 3 eixos, l'artístic, el social i el de la innovació, treballant aquests 3 eixos. L'artístic és el fonamental, és l'essència del Liceu. El social és aquesta apertura al conjunt de la societat i el de innovació, doncs ja es veu, la tecnologia canviarà els gustos del públic, hem d'evolucionar coherentment, no podem donar salts al buit, però hi ha una necessitat de treballar la innovació. El Liceu s'ho té plantejat, treballar amb els 3 eixos. De tot aquest tema i de la mateixa manera que dels beneficis fiscals, al sortir us donarem a tots una edició especial del newsletter, de la revista Obertura, que explica amb grans trets la forma d'accedir al benefici fiscal i també explica amb grans trets
amb quines són les tres línies d'actuació que he descrit dels eixos d'on el Liceu treballa. Respecte al primer punt, demanem, dins de les revistes demana, doncs, que promovem aquest contacte per aprofitar bé el benefici fiscal. Respecte als eixos, jo penso que és important també que tots els amics que esteu aquí identifiqueu per on s'hi treballa, de quina manera es treballa i com pugueu vosaltres criticar aquesta evolució. Qui hi ha darrere d'aquest projecte amb un compromís comú? Bé, bàsicament ja, jo identifico en primer lloc la pròpia història, el prestigi, la història, el sacrifici de molts que han passat dificultats que per arribar fins aquí, amb aquesta història de tants anys, però només circumscrivint-nos als darrers 20 anys que avui celebrem, és evident que han passat moltes coses, però que el Liceu ha mantingut aquest prestigi, aquesta imatge internacional. Aquest és un dels primers punts. En segon lloc, una ciutat i un país, una societat que sempre li ha donat suport al Liceu. Aquesta és una condició absolutament imprescindible, ho he sentit que ho explicaven el Roger i la Cristina, és una qüestió imprescindible per explicar aquest model únic públic-privat, que el Liceu, que és un model únic, i que el Liceu sigui avui un gran referent del sud d'Europa. I el tercer aspecte és evidentment el fet de que les administracions li estan donant suport, però també que tenim un equip competent, un equip professional, i que jo ho he experimentat amb els mesos que porto, que tot ell, a més de competència, té un factor imprescindible per a una fàbrica de somnis com aquesta, i és que estimen el Liceu. Aquests tres factors, per mi, són la clau de que el Liceu avui estigui aquí i que el Liceu pugui anar més endavant. Un exemple de compromís potser és el que ha assumit algú que t'ha precedit en la responsabilitat que ara tens. Sí, efectivament. Vull dir, els presidents, generalitzant una mica en primer lloc, presidents i directors que han estat al front d'aquesta institució, han passat dificultats, òbviament, dificultats econòmiques, només faltaria. La cultura no és rendible. El Liceu no ha de guanyar diners ni no els ha guanyat mai. El Liceu s'ha de cobrir amb els equilibris de pressupostos públics i privats la seva despesa. Per tant, aquests presidents que tots han treballat gratis i d'amore durant tota la història del Liceu i els directors que han estat lluitant, han lluitat contra un incendi, un procés de reconstrucció, una crisi econòmica general que ha afectat el públic i el privat i ens han portat fins aquí. No els puc anomenar tots, evidentment cometríem oblits i injustos, però sí que és obligatori doncs, esmentar el Quim Molins. Va donar el pas enrere perquè la salut en aquest moment no l'acompanyava i ell deia que el president del Liceu havia d'estar bé de salut. Espero que jo pugui aguantar. Però ell en aquest moment va donar un pas, em va donar pas que jo estava del Consell de Mecenatge i em vaig quedar absolutament sorprès i vam tindre de parlar-ne una mica. Jo vull retre l'agraïment amb el Quim Molins i a tots els anteriors perquè jo crec que ells han fet moltíssim, han patit, perquè aquí és evident que es toca patir, però han patit, però han arribat a portar. I ara el repte de l'equip del Liceu i del patronat, que aquí estem molts dels patrons, és no decebre el que han fet els nostres antecessors. Amb aquest esperit estem i amb aquest esperit continuem comptant amb vosaltres, contamos con todos vosotros. No hago esto porque no estaba programado, però és evident, evident que estem amb això. Salvador Alemany, moltes gràcies, molta sort per aquesta nova etapa i felicitats per aquest debut a aquest costat del taló. Gràcies.